conèixer una mica més a prop el reconegut escriptor i enigmista Màrius Serra. La nostra és una fundació enfocada a ajudar a la societat. El moure's pels quiets, fent com acostumen a fer en els concerts. Hi ha més adults que no pas nens, i en canvi per la banda sonora ningú no ho diria. Aquestes taques que enfosqueixen camises i bruses són galons. Agafem en braços un dels nostres llullos per traslladar-lo, per treure'l del cotxet, per canviar-lo o simplement perquè ens ve de gust abraçar-lo. Hem estat condecorats amb bona bava. Pares, mares, professionals, cangurs i desenllaç. I a més us aniré explicant on som a cada moment. Aquí on em veieu, jo sempre he estat un ésser molt còmode. Un altre dels moments en els quals ho passava malament és quan m'anava de vacances i havia d'agafar un avió. D'una banda, què implica la convivència amb la discapacitat a l'hora de canviar la mirada sobre les coses? No canviar les coses quan no pots mèdicament, sinó la teva manera de mirar-les, que és una cosa molt important i que és clau per sobreviure i per superar aquests problemes. La segona és de caire una mica més social, més personal, més no de la gent afectada, sinó en general de la gent que hi conviu. I és com acostar-nos a la por sobretot allò que és desconegut, que la malaltia i la malaltia severa forma part de la categoria d'allò que diguem gairebé no podem ni anomenar com un tabú. Clar, vivim en una societat en la qual allò que és visible sempre és l'èxit, és a dir, la gent, els professionals, els artistes, els que representen la màxima excel·lència, la qual cosa és magnífica i estem absolutament a favor de l'excel·lència, però sovint estem amagant sota la catifa allò que pot semblar un fracàs, és a dir, allò que és un no èxit, aquella cosa que en certa mesura ens deixa al marge. I això és el que la visibilització dels col·lectius amb discapacitats i la seva integració en la vida quotidiana no només els serveix amb ells, ens serveix a tots per tenir una mirada més àmplia, més rica i més matisada.